Us vull parlar del llibre Estimada Collserola, de Raül de Amo. Ens explica Collserola des d'una altra mirada, des d'un altre punt, en el que combina il·lustració, perquè el Raül de Amo dibuixa, il·lustra, fa sketching. Aquest llibre, un dels valors importants que té és tota aquesta aproximació que fa a programes socials que es desenvolupen al territori i tot l'amor a la natura que se'n pot desprendre. Aquesta manera de fer del Raül ens apropa a les persones i a la gent que hi vivim i que conformem aquest territori tan divers que agrupa des de Can Pasqual, una casa ocupada amb un projecte brutal, Bibliollavors, de la Biblioteca Collserola, explica projectes socials molt importants que es desenvolupen aquí al territori, com l'alberg In and Out. Aquest llibre és per tot tipus de públic, gent que tingui ganes de conèixer territori, que tingui ganes de caminar, que tingui ganes de descobrir natura, però que a més tingui ganes de conèixer arquitectura, aspectes socials, projectes socials. El recomano de totes.